En un sistema democràtic, una gran veritat: la policia és garant dels drets i la llibertat. No només respectar-los ho ha de dir, sinó que n'han de ser els garants i protectors per poder servir. El principi de neutralitat, una gran raó, sense cap preferència, amb gran funció. Perquè la llei es queda gravada, l'estat de dret és la base per la democràcia esperada. Perquè la llei es queda gravada, l'estat de dret és la base per la democràcia esperada. La Declaració Universal i la Constitució són les nostres bases amb gran passió. La Carta Europea dels Drets Humans, una gran referència per a la formació policial. La gran exigència, la policia subjecta a la llei. Un gran valor, la integritat i l'honradesa, el nostre gran color.